El pla pel dissabte i anem a fer-li una entrevista al retorn de les de Sant Suger. A veure, que li pareix bé estar així de col·laborant, així? Clar, me pareix que és fabulós perquè al fi i al cabo és exercit de valencià, no? Sí, clar. I les de Sant Josep, què va fer? Quins actes va fer? Bueno, el que passa és que s'han ajuntat l'esforç del barri del Vidre, que diuen, i la parròquia, que volien fer cada una cosa per al seu compte i al final s'han unit i hem reunit l'esforç. Llavors anem a fer uns actes de tot el dia Sant Josep conjunt. Tots junts. Estos faran a les 8:30 la despertar, després farem una bunyola en xocolata allà en el local de la parròquia i després farem a les 10:30 un passacalles, si el temps us permetís, esperem que sí, a la Mare dels Desemparats, en el centre que tenim ara per allà per el Cortijo, l'ofrenda de flors, i després a les 12 la missa solemne, i després una mascletà a si mateixa, en aquest carrer d'ací, de Salvador Allende, i després ja farem la crema per la nit. I creu vostè que acabarà de muntar-se per l'oratge? Jo crec que els fallers no poden tindre en compte l'oratge, sinó simplement el que hi ha que fer és tindre esperança i ganes de festa. Jo crec que sí que hi anirà bé. Gràcies. De res, bonica. Pareix que estiguin col·laborant tots, és una feina laboriosa. Estan intentant col·locar-la. En València si ho acaben de ficar bé. Tots els veïns estan a veure com queda millor, com queda per ficar-ho bé i que quede bé la falla en general. Així tenim a Vicent Herbàs Donat i volíem fer-li unes preguntes a veure, n'hi ha alguna junta de falleros? Bueno, això d'enguany ha sigut una cosa molt imprevista i molt provisional, però esperem que l'any que ve sí, que farem la falla amb més temps i més paciència, hi ha una junta fallera i ho farem ja més, i mires a fer a 3 anys més falles. Quin és el tema general de la falla? Bueno, el tema general és una crítica sobre la Casa de la Cultura, que estem mirant en televisió d'ací de Carlet, que hi ha unes crítiques prou grans perquè no se piquen d'acord, i entonces pues, han mirat que és un motiu bo per fer una crítica sobre això. I el coste general de la falla, quin és? Bueno, pues la veritat és que com tot és a base de cartó que repleguem, maderes que ens donen, pintures que tenim els veïns, i, en fi, tot, cada un replega el que pot, pues espera que serà, no sé, pot valdre 40, 50, 60 mil pessetes.
val molt més, però de veritat és que s'arrepeguem tot el que podem. I hi ha alguna subvenció o...? De moment esperem que l'Ajuntament ens doni alguna cosa. Esperem que ens doni alguna cosa. El temps ho dirà. Esperem que ens doni alguna cosa. Vale, gràcies.
¿Dónde está la Carmela? Está por allí. ¿Cuatro años? ¿Quién se sienta? ¿Vosotros dos? O aquí. Pero da igual, ¿no? Ahora la Carmela tiene cuchara si quiere coger lo que ha traído. Pero como pensaban ellas... Pero porque estaban comiendo en el cajero, eso sí que es verdad. Siempre vas a escarría. Y él ya la maquilla porque es que estamos ricos. Bien, guarda el caire, no te emplaces con ella, la ciudadana. Y a esta, esta va ahí. A ver, ¿dónde falta ensalada? Aquí falta... Ivano, ¿tú quieres comer el caldero? Sí, claro, el caldero es el mismo. No sé, me he tirado yo, hombre. Feli, ¿no? Ya que me voy a ir. Toma, ¿qué te pasa? ¿Qué hay, otro pan? Oye, me ya, tú tienes que meterte el barral. Me había pegado mucho la tierra. El barral es este barral. Pero això del cristal, me sona a mi, això que és la tele, i un cristal. Ah, mira com, mira com, mira com, mira com, mira com, mira com, mira com. A l'altre li cou del vidre, eh? No, a l'altre. Bueno, això és... Las comienza a ver, las comienza a ver, que las ingenias falleres ya la hay que ver. ¡Vamos! Las ingenias falleres, así fica a José de la Falla Cristao. Va que no, churro. Era un del 390. Això grava ruïdor. No grava ruïdor, eh? Jo sé! Senyora! Anda, recordarem-ho. Què fas per delante? Què fas? No pots, si vols. Ja? Sí. Bueno, anem a fer així una entrevista en el carrer Miguel Hernández, al que és autor, director i el que més sap de tot d'esta falla que han fet així uns quants veïns. Esta falla pareix una falla que critica... Sí, per supost, és una falla que critica i prou. Per lo menos se critica una casa de la cultura que està feta un grapa d'anys, que s'han invertit molts diners en la... En la casa esta, i cultura, pues no n'hi veig molta per ningun puesto. I falten actes que efectivament, que siguin culturals, que no n'hi ha. Bueno, això està quasi a la vista de tots els espectadors. També volem preguntar-li una cosa. Què se necessita per fer una falla com ara esta i com ara unes altres falles que tenen més categoria? Com ara esta, què se necessita? Bueno, per fer aquesta falla des del principi se necessita tindre molta pell i molta paciència, perquè l'han fet en un esforç molt gran
que jo tinc que dir jo que tinc agrair als veïns que m'han ajudat moltíssim i el mèrit és més dels veïns que meu pràcticament, perquè han fet més del que poden, perquè totes les nits després de sopar hem estat fins a quina hora i en 10 o 12 dies hem fet tot el que n'hi hagi. Bueno, tots sabem que el mèrit, quasi tot, diu que és de veïns, però més d'un 75% és seu, no? No, no, diguem en que... Quant a, perdona, en quant a idea i ganes d'animar el personal, no? Bueno, la idea en part és meva, no? Però és que la idea meva sense l'ajuda de mi no es podria fer res, per supost. Però molt bé. També volem preguntar-li una cosa. Se necessita molta ajuda i molta no sé, és molt fort dir, però... Molta ajuda en quant a veïns i molta ajuda en quant a pressupost? Sí, el pressupost, la veritat és que estem molt fluixets i faria falta que ens empullaran un poquetet, no ja a nosaltres, sinó que així que Carlet, pues, la gent se dedicarà a fer una falla que altra i se promocionarà perquè València és una terra de falles i Carlet està molt abandonat, la veritat. Bueno, pues jo vull des d'ací donar, com si diguera un avís al poble de Carlet i sobretot a les autoritats de Carlet perquè en següents anys vinguent, que dic jo que vindran més anys, me vullen ajudar, perquè jo, clar, jo sóc l'entrevistador improvisat, però també sóc d'esta falla, i volem ajuda, i si pot ser, que mos animen tot el poble, i ja ho dic, les autoritats sobretot, que se fiquen, bueno, se fixen que així n'hi ha molta festa, però perquè la fan quants veïns, que podria ser major, com? Ajudar-nos d'ahir. També vull preguntar-li al senyor Vicent, si està a gust o disgustat? No, per supost que no estic, clar, de veres, tot. Has de sí, no? Has de sí? Sí, per supost, has de sí. Bueno, pues estem... Ara anem a entrevistar també a un... Vaig a entrevistar al senyor Don José Antonio, que sense ser del carrer se considera, del carrer, el considerem del carrer, i també és un dels promotors de... De lo que no és una falla molt gran, però anima la festa. Pobre però honrà. Pobre sobretot. Què mos pot dir d'esta falla i com ha vist la falla en quant a ambient? Des que estic en Carlet, és el veïnat que més festa fa. Això per començar. Siga les festes del poble o siga en la falla. I com sabia que així n'hi ha matèria, mantecao, entonces vaig dir que a veure si ficàvem d'acord. Ells i la parròquia. I a partir d'ahí, entre l'artista i el veïnat, han fet el que han pogut. I així estem ara, a l'hora de la crema de la falla, a veure si cremem tot el rotllo que hi ha en el poble, que la falla es presa prou bé, i fins l'any que ve, que s'han compromès a fer una verdadera comissió fallera. I jo seré uno més, un faller més. Esperem que sigui així i que des d'ací... Pues la gent que no sé si m'estarà mirant o veient, però imagina que volen animar-se. Anem a entrevistar també a uns col·laboradors, que és un tal Urbano. A veure com... No guardi Urbano, però és Urbano de nou. Con les onces... Con les onces... Sobre les 11 i quart, les 23 i 15 minuts de la nit, esperàvem a la Cuba a les 11 de la nit, o les 23 hores de la nit i no ha acudit. Això és més o menys també una crítica de la que se solen fer, però esta és en raó, i a la vista està. I que esperem que, vamos, que no tarde, perquè la falla es té que pegar foc i encara no n'hi ha ningú responsable del poble, com a que la falla es pot apagar en un moment donat. Ara anem a entrevistar també al senyor Urbano. A veure si té que dir alguna cosa en quant a les falles d'este poble. Vine, sí. Estes falles són unes falles que estan fetes per un grup de veïns i com ara jo voldria dir que estes falles podrien ser més animades si s'animara el poble o més animades si tingueren més ajuda econòmica, perquè vamos, la economia és el que fa tot, a raïs de... o a raïs no, subvencionar per el mateix poble. Pues jo crec que mos falta més apoyo, perquè a este poble de Carlet li fa falta algo més, perquè el que n'hi ha ara en estos moments, si no fora pel carrer del vidre, no n'hi ha res, en este poble no n'hi ha absolutament res. I damunt ni mos apoyen ni n'hi ha res. Ha demanat a la Cuba per lo menos un favor, demanem els bomberos. A les 11, tenen que estar així. Ni tinguem bomberos, ni tinguem la Cuba del poble, ni tinguem res. Dona asco, este poble dona asco.
Això és passar-se ja el que estan fent. Molt. Se preocupa. Sinó a donar a entendre al poble què és el que passa així i per què passa això. Vull fer una pregunta. Estava citada la grua, bueno, la grua, no, perdó, els bomberos o part de com si digueres, algú ha avisat l'Ajuntament perquè vingueren així els bomberos o Cuba a veure com quedava la falla i tal? Anem a... Pues sí, en principi vaig parlar en un concejal i em va dir que portar els bombers resultava que era molt car l'hora i que resultava tan car i ens podíem aviar en la cuba d'ací del poble, com era una falla que no era molt grandota, pues que sí, que vendrien en la cuba i ens arreglaríem. Quan s'ha cremat una falla fa 3 dies en el parc escolar hi ha hagut bombers, es veu que a aquestes hores eren més barates. I així, pues, com som el barri pobret, pues no hem tingut ni bombers ni cuba, perquè no s'ha presentat ningú. No sé si serà jo que... En fi, que es veu que no... És una vergonya! Que no s'ha sentat bé, no sé, perquè la crítica s'ha fet, no s'ha fet per criticar a ningú, simplement s'ha fet una crítica de lo que és l'actualitat i no crec que hem tratat de danyar a ningú. Però s'han burlat prou descarat de nosaltres. Volem dir també que així esta falla no s'ha fet ni per ser més ni per ser menys, sinó per fer festa en unes fetges que...
Se supon que són fetges tradicionals així en València, i perquè un poble que, com és Carlet, si no és per a la vista està un grup de veïns de dos carrers han fet esta festa, no n'hi havia festa. Entonces, què menys que l'ajuda? Ja que no econòmica, per lo menos en quant a seguretat, perquè clar, és una falla que no és molt gran, no, però té o pot tindre les seues conseqüències. Entonces, el seu mèrit. Encara que se diu per ell que se té molt de mèrit, pues sí que el té perquè està feta per un grup de veïns. Entonces volem també que ja que no han acudit aquestes persones, pues a vos si se dona a entendre al poble que així no ho han fet ni per ser més ni per ser menys, sinó només que per fer festa en aquestes fetges tan senyalades. Entonces volem que mos doni el senyor Vicent un és, no, un... Sí, a part de l'artista de la falla que anem per ahir, no unes normes, sinó què és el que s'esperava i què és el que li ha decepcionat d'este poble en quant a l'ajuda i en quant a la, diria jo, no evolució, sinó s'esperava veure més personalitat d'este poble, bueno, així en esta falla? Bueno, jo tinc que dir en principi que del poble, jo no és que tinc res contra el poble, mucho menos. El poble jo no espero ninguna ajuda del poble. El poble, el que ha volgut, també votar per la falla, i el que no volgut, que les autoritats, perquè les autoritats, si venen bé, si no venen, doncs pues, també, vosaltres la falla tenen que cremar igual. Però que mos digueren que, el que ha dit anteriorment, que els bombers costaven molt l'hora i que no podien vindre. I com ha dit antes, han anat al parc escolar, els bombers, que me pareix molt bé i molt correcte, així no esperaven que vinguin els bombers, però per lo menos que vinguera la Cuba que mos prometeren i que no ha vingut. I estic molt decepcionat pues, per aquest motiu, res més. Pues moltes gràcies, i vull dir també que no fa falta, com aquell que diu, no per part meva, sinó per part de tots els veïns, que vinga ni responsabilitat ni ninguna classe, perquè no sé si les càmeres estaran traguent-ho, però mos paguem per vosaltres mateixes, perdó, però aquestes hores ja no ixen les paraules. I vull dir que nosaltres hem fet la festa, han mort la festa i esperem que l'any que ve el nostre senyor mos doni forces per traure no esta festa, sinó unes altres que estan molt apagades i volen treure-les a la llum. Unes últimes paraules. Doni adret, doni adret, el que vulguen fer. Doni adret. Jo res, jo només que dic que si tenim que venir així a tindre un foc així per apagar-ho, tenim que haver vengut. I quan jo vaig a l'Ajuntament ho diré. És que ho diré. Els ho diré que tinga que dir-li. Que no demanem res. El que té el carrer de la sort de l'Auia i tot això, li diré. Que no tenen vergonya de no haver vingut així a veure si passava alguna cosa. I s'ha acabat. És quan vaig els ho he dit. És l'opinió d'un veí col·laborar de la falla i que no és d'ella sola, sinó de tota la falla en si o tots els veïns d'aquests dos carrers. I que ja t'hi dic, o vos dic, al poble, si un dia d'estos se veu aquestes imatges, que això no és el que nosaltres esperàvem, encara que ja li dic que les festes són per nosaltres, però no per nosaltres soles en particular, sinó per tot el poble. I tallem la connexió des del carrer Salvador Allende, junta al carrer Miguel Hernández, en molta alegria i en molta festa dins del cos de nosaltres. Visca Carlet, visca València i visca en aquests dos carrers. Bravo. Bona nit. Bueno, així s'acaba la festa de la falla d'enguany, 1990, festa de Sant Josep. La pena és que teníem promès per part de l'Ajuntament una cuba per a si n'hi hagués algun problema, i aquesta és l'hora que són les 12 menys 20,
la cremada de la falla era a les 11 i estem esperant-lo. I a mi personalment el concejal Vicent Alcobé me diré que a les 11 en punt estaria a la Cuba. Si tot va igual, estem apanyats. Bones festes i hasta l'any que ve.